Epa! Com esteu, tribuneros, tribuneres, gironins, gironines? Bon estiu, bon Nadal. Feliç any nou si no ens veiem. I feliç Halloween, que és demà passat. Bravo! Juguem la nit de Halloween. Pinta molt malament. Contra el Getafe. I contra el Getafe i el Getafe. Ens quedaran la casa del terror, serà allò, Crec que tinc més il·lusió per jugar el dia i per fer el postpartit el dia de Halloween i poder dir feliç Halloween grup Ribanesa cap al propi partit. Ens disfresseu, no? Vinc disfressat, no sé, de fantasma o d'algú, saps? Ojalà que sí. Bueno, si vols que ens ho correm, avisa'm amb una mica de temps que jo pugui... Sí, anirem a comprar alguna disfressa al xino o alguna cosa, saps? Quants likes? Una màscara. Quants likes a la prèvia del Getafe likes a YouTube Girona? O... Likes a YouTube. Quants likes del Getafe... de la prèvia del Getafe Girona, o sigui, d'aquest vídeo, que l'estem penjant avui dimecres perquè demà en Pol vol anar a les fires? Perquè és el dia clar que els cavallitos estan baratos. Home, és barat, tu. Jo crec que no arribarem igualment, però bueno. No passa res. I com que divendres és festa, bueno, jo tinc festa, i els que fan festa entenc que tothom té festa. Perquè dissabte... divendres teniu festa malparits, No, a Girona han tingut festa avui, dijous i divendres. No diu. Clar, avui és Sant Narcís, i divendres és festa, clar, avui i és Sant enganxen Narcís. dijous. Bueno, doncs bon Sant Narcís a tothom. I el dia 1, que és festiu, que és el de novembre, doncs han agafat els col·les han agafat el 31. És tots sants. O sigui que demà podem liar-la fort. Sí. Bueno, cosetes, no? Ja veuràs que demà plourà, però bueno. Aviam, quants likes? Perquè el divendres fem el postpartit disfressats de Halloween. A YouTube, Això ha de ser abans de divendres, no? Perquè hem de tenir alguna de temps per preparar-nos a alguna cosa, saps? Abans de divendres a les 2 del migdia. Hòstia. Bueno, ja aniré jo al xino a comprar quatre merdes, saps? Vale. No sé quan tenim normalment, és que no ho sé. Tu domines les dades de YouTube, Diria 125. 125 likes? Són molts, 125 Són els likes. que tenim normalment en un vídeo de post, rotllo... Que funciona bé. Que funciona bé i al cap d'allò, 125 likes a YouTube i el postpartit, almenys el comencem. No, tot. Tot. Sí. Ja ens ficarem la samarreta per sobre la disfressa o alguna cosa. No, però només, aviam, no ficarem una disfressa si només hem de ficar una màscara o alguna cosa, si només se'ns veu fins aquí, saps? Bueno, alguna, no sé. Vale, que arribi fins aquí i una màscara. No, no sé, alguna farem. Una màscara de Halloween, saps? Alguna xipat. Vale, 125 likes, vale? Abans de començar amb la prèvia, us recordem, sorteig de 2 entrades gràcies a Casa Mòdena, del Girona a l'Aves, que és el proper Participeu, perquè ja hi ha un pila de participacions. He vist com 350 comentaris o alguna cosa així. Sí. Vull dir que... Llavors, aneu a Instagram, que ja estan els requisits i és on heu de participar. Llavors aneu a Instagram, busqueu la publicació que surt en Pol vestit de... Hi ha gent que diu que t'hi sembles un peruano, que no sé què vol dir, que sembla un peruano. No sé. Bueno, en Pol vestit amb moltes coses. Llavors allà podeu participar, això 1. I 2, com sempre, la prèvia patrocinada per Casa Mòdena. Al final farem la porra, quedeu-vos fins al final i participeu a lo que és la porra demà, no? La publicarem, lo que és la... No, divendres, perdó. Divendres publicarem lo que és la porra del partit amb el link per participar en el sorteig, que sortejarà una pizza, la que vulgueu, entre totes les que tenen Casa Mòdena i que sortejarà entre tots els acertants. La setmana passada no va haver-hi... Bueno, normal, és que com per encertar un 3-3. Amb el 3-3. Vull dir... I si et sembla bé, Pol, li foto a l'Esteve amb la propera Enxufa-li a l'Esteve, que ens anem al Coliseu. Som-hi, Esteve! El Coliseu m'hi fa poc, està guapo, He fet la broma aquesta 27 vegades, no? Vale, ja paro. Propera parada, correspondència amb Montelivi. Temps de flors i el coni. Sí, perimetro en Girona. Temps de flors no, però de barraques sí, Esteve. Bueno, ja més o menys estem allà, ja. Sí, temps de flors, barraques... Què t'agrada més, temps de flors o barraques? Barraques. Sí, no? I fires. És que a temps de flors intento no trepitjar Jo també. aquests dies. És que és impossible. Som del mateix aquí. Bueno. Ja, per veure flors me'n vaig a la floristeria, saps? Vàries coses, aviam. O et vinc a veure tu, una de dos. Ai, Floreta. Com estàs, Pol? Com estàs, Floreta? Com estàs? Ai! Ai, que sí! Bueno, aviam. Sí. Que ens desviem del tema. Ja comencem. Aquestes prèvies ja comencen que acabes tu plorant, Se vienen cosites avui. No vull desvetllar res, perquè bàsicament no sé com acabarà, però bueno. Aviam, prèvia important avui, com la de la setmana passada contra l'Oviedo, perquè és un partit poder menys de la nostra lliga, perquè el Getafe, he fet els deures i tinc coses apuntades, va de ser. El Getafe va de ser. Són la Champions. No, encara. Bueno, són a Europa. Tampoc. Lluitant per Europa. Top 10. Bueno, clar, lluitant per Europa. Si entren 8... Però si guanyes 2 partits i ja estan lluitant per Europa. Nosaltres, que anem últims. Per això és que estem molt a prop d'Europa, Sí. Estem més a prop de segona que d'Europa, jo crec.
Bueno, el Getafe va desè. Llavors, és una prèvia que és important perquè és un... O sigui, realment, aquests 3 partits que teníem, el de l'Oviedo, el del Getafe i el de l'Alavés, són 3 partits que dèiem que eren importants. Sabeu aquella sèrie de partits que dius és que aquests partits marcaran on estarem a final de temporada? Sabeu? Aquests tipus de partits? Doncs aquests 3 partits són aquests. Vale? Llavors, de moment no em comença gaire bé. No. Vam dir que hauríem de fer 5 o 6 de 9? No? Te recordes? Ho vam dir en una pensava que m'estaves preguntant si 3x3 feia 9. Vam dir 6 de 9 o 5 de 9 o alguna cosa així. Sí, alguna cosa així. Però clar, comptàvem els 3 de l'Oviedo i anant bé els 3 de l'Alavés que són a casa. D'allà al Getafe mai saps com et sortirà el partit, perquè... Llavors, és una prèvia important, però clar, dius, un rival de la teva lliga. Fins a quin punt el Getafe ara mateix és un rival de la nostra lliga i fins a quin punt la nostra lliga es surt de jugar contra l'Oviedo. I a més que venim amb dinàmiques totalment diferents, saps? Vull dir, el Getafe ve de guanyar 0-1 al camp de l'Atlètic Club de Bilbao. No, perdó. El Getafe ve de guanyar 11-0. I de guanyar 11-0 a Copa del Rei. Has vist els comentaris del vídeo de YouTube d'ahir? Sí, hi ha un noi de l'Inter de Valdemoro. Un saludo al crac, sí. Al crac de l'Inter de Valdemoro. Pues això, venen de guanyar 0-1 en un camp molt complicat, com és el... l'Atlètic de Bilbao. Nosaltres també vam empatar, i l'Atlètic sabem que no està bé, però joder, guanyar allà, ojo, saps? I venen de guanyar 0-11. Bueno, i és que han guanyat, perquè han fet els deures. 3-0 contra el València, i contra l'Oviedo, que nosaltres vam fer bastanta pena, van guanyar 2-0 a casa. I a més, et diré una altra cosa, i és que he agafat el Girona en aquest cas i he fitxat a Borja Mayoral al Fantasy. Llavors marcarà un hat-trick. Perdona, però qui t'ho va recomanar, això? No, ningú. No. Digues la veritat. Tu no el vas fitxar perquè no vas voler. Però qui t'ho va recomanar? Bueno, com que l'he comprat farà un hat-trick, ho sento molt, l'aficionats del Girona, però... No, para un segon. I a qui més has comprat, també? A l'Anyà, perquè la setmana que ve jugo contra el Girona. Aquest nano fitxa els jugadors que han de jugar contra el Girona, saps? És que... Però també t'haig de dir que també te'l vaig recomanar jo, perquè estaven juntets, jo vaig és que teníem mig del camp lamentable. Bueno, dit això, el Getafe va desè, porta, si no m'equivoco, 14 punts. El doble que nosaltres. El doble que nosaltres, sí. I bueno, al final estan això. O sigui, lluitant per Europa, doncs sí, perquè tothom està en aquest punt lluitant per Europa, però han aconseguit bons resultats. I tenen jugadors que, cuidado, Luis Milla, Borja Mayoral, que ara l'estaven comentant, Arambarri. Bueno, sabem que defensivament doncs aniran a... O passa la pilota o passa el jugador, una de dos. Sí, però vull dir que amb aquest estil de joc t'estan aconseguint punts i t'estan aconseguint gols. Vull dir, no és un joc molt vistós i tothom ho sap, el Getafe, de fet, segurament és el joc menys vistós. Menys vistós de la Lliga. L'equip que para més el partit, segurament, sigui per falta, sigui per queixa, sigui per coses que puguin passar que hagin de parar el temps, perquè en ells els hi va bé aquest joc. Sí. La intensitat sí que la tenen aquí dalt de tot, i juguen amb això, i a correr i poco más. I aquesta és la pregunta que jo et feia ahir, perquè com que sembla que se'ns dona bé igualar les intensitats que fiquen els contraris, no? Que ens adaptem una mica, que si els rivals són dolents, nosaltres juguem mal... Bueno, dolents. Allà, sí, estarem nosaltres per dir qui són dolents i qui no, saps? Si el rival no posa intensitat, nosaltres tampoc. Llavors, és una mica misteri perquè és possible... O sigui, clar, igualar la intensitat del Getafe és difícil en tots els casos. A qualsevol equip li costa igualar la intensitat del Getafe perquè la intensitat, el Getafe és la seva principal proposta de valor. Llavors és difícil igualar el que un equip només juga, no? Però clar, aquí és una mica de misteri de... Ficarem la intensitat que el van ficar, ja no t'ho dic contra el Constancia a la Copa del Rei, perquè és evident que és un partit que el que deies tu, que ningú té ganes de jugar i tal, però ficarem la intensitat del dia de l'Oviedo? Ficarem la intensitat del dia de, jo què sé, del Rayo o del Sevilla o del Villarreal? O realment els intentarem igualar i, per exemple, el dia del Barça, el Barça, a nivell intens, a nivell d'intensitat, sí, sí. No té una intensitat baixa. I l'Atlètic de Bilbao tampoc. I els hi vam igualar, inclús en el cas del Barça, els hi vam superar en molts trams del partit. Però és que el dia del Barça va ser un partit molt físic, realment, perquè era tot el rato anar, tornar. No hi havia com pausa al mig del camp, no sé què, fem una posició llarga. No, era tot el rato. I això, pues, físicament és fotut d'aguantar. I després, que hi ha un punt que també a mi me dona certa esperança, que és que, de veritat, i ara traurem la pissarra i intentaré que es vegi tot bé a la pissarra i no tirarem mitja hora fent l'alineació per després ensenyar-la 2 segons, que no sé qui al comentari ens ho va posar, i la veritat que té tota la raó del món. Ara traurem la pissarra, però sí que és veritat que, comparat amb el que venim tenint fa 2 setmanes, fa 3 setmanes, tenim molts més efectius, i jo, fent la meva alineació, sobretot
per la part de dalt m'ha costat. Dic, hòstia, però si tinc aquest, com ho faig? Normal que et costi, perquè Abel Ruiz és molt polivalent i pot jugar a totes les posicions d'atac. Pues no l'he descartat, Abel Ruiz, eh? Amb el partit que va fer ahir contra un Bueno. tercer RF, ja me joderia. N'hi ha un que sí que he descartat. Abel Rombit, sí. Abel Rombit. Llavors això, tinc aquesta, no sé, aquest misteri, no? Aviam què passa a nivell d'intensitat. M'imagino que... Aviam, és que sempre m'ha passat una mica el mateix amb el Getafe. El Getafe, jugadors individualment... No, individualment no... No. A part de Luis Milla... Però tots són dolents, aquests jugadors, no? No, òbviament, juguen a primera, però vull dir, sempre... no és el seu fort de tots. Ja, però sempre han tingut jugadors com per jugar a una mica més de futbol del que juguen. Sí, però vull dir... sempre destaquen més en lo col·lectiu, no? Saps què estaria per guapo? dir-ho d'una manera, i l'únic que destaca una mica així de qualitat i tal és Luis Milla, que és el que porta la batuta de però l'equip. sense anar més lluny, el Getafe tenia Ramon Terrats, per exemple, que amb els peus no és coix. Tenia Alanyà, que amb els peus no és coix. Sí. Ha tingut jugadors... Ara ja no els té. Tenia Greenwood no sé si va ser la temporada Lo passada. de Greenwood que acabés en el Getafe no sé què va passar. Però el tenia, però no jugaven a futbol, tenint a Greenwood i tota aquesta penya. No. Jugaven a lo que sempre ha jugat el Getafe. Llavors, saps el que estaria guapo? Tenen l'idea Donar-los la molt pilota al clara. Getafe, aviam què fan. Sí, però ells no... Bueno, és que no la volen ni tenir. Saps el que feia el Constància ahir? Te la tornarien d'un pilotasso. S'acaben de mig i la tiraven a fora, doncs igual te fan això. Bueno, no sé, és tot un misteri, però sí que m'agradaria veure, pressuposant i avançant-me, i el que te diu la teoria, a priori, que et donaran la pilota i ells es tancaran a darrere, sortiran al contraatac i aniran a guanyar tots els duels i les segones jugades és on allà faran mal, o a nivell de transicions, que ojo amb les transicions, perquè nosaltres patim moltíssim, què collons fem amb la pilota? Si van patir la transició amb l'Oviedo, imagina't el Getafe. Tenir un pla de què fem la pilota. És a dir, arribar a 3/4 de camp i què? Perquè allà me dóna la sensació que se'ns apaguen les llums. I és el que comentàvem ahir. Si s'ha de centrar, centrem, però que hi hagi moviments. Si no s'ha de centrar, que no es centri, però que tornin a haver-hi moviments. I si no hi ha moviments, xutem des de fora l'àrea, que alguna passarà. Se'ns apaguen molt els ploms a 3/4, a no ser que apareixi el senyor Unai i faci alguna de les seves, perquè és l'únic que... Sí, però no pots dependre de individualitats. Ja, però vull dir, és l'únic que aporta com algo diferent i algo més d'idees. Ahir, en el partit del Constància, els minuts que va entrar l'Emar, en el segon i el tercer gol, fa ell el passe filtrat, sí, però... que ja no tenim cap jugador al mig, sobretot, que faci aquest tipus de passes. Sí, però és que és contra el Constància. És que Clar, o sigui l'Emar feia molts regates i el Getafe, el segon regate, t'han aixecat a l'Emar 5 vegades. Però també necessitem algú que faci aquests passes al llarg a l'espai, a l'esquena de defensa, perquè no tenim ningú que trenqui línies d'aquesta manera en passades. No. L'únic que s'hi costa una mica és Ivan Martín i... Bueno, i encara gràcies. I no. I no. Deixant-ho clar, no, perquè últimament també està horrible. Vull dir que... Sí. Llavors, a nivell alineació, és que hi ha molts de dubtes, eh? Jo, mira, si Jo, vols... sobretot, és que amb el partit d'ahir tinc una de dubtes, tio. Aviam, quins dubtes tens, Pol, mentre jo faig l'alineació? Home, portaria entenc a Gazzaniga, perquè després de la borrada sobre d'ahir del senyor Livakovic, crec que ja no tornarà a jugar i crec que a l'hivern... Què és la borrada aquesta? Bueno, que es va borrar, no?, de jugar ahir. Ah, borrada. Pensava de borrada de fer el burro. Es va fotre una borrada... Em creuré jo que ara de cop té mal d'esquena, saps? Vale. Llavors, o sigui... Gazzaniga ja titular fins Nadal, després ja veurem què passa. Vale, i aquí hi ha un punt, perquè Blin no és que no jugués... Tenia molèsties al pubis, que clar, té una edat, saps? Vale, aquí posem a la defensa. Entenc que podrà jugar. Entenc que podrà jugar, per això ahir no va ni viatjar. És el gran... Bueno, cuidado, eh? Però clar, és que si no, com ho fas? Perquè no tens res més. Tens Vitor Rey segur, per collons. I Arnau. Clar, has de ficar Arnau, però imagina que se lesiona algun dels dos després, saps? Bueno, ja, imagina't que cau una bomba al Coliseu, saps? Fotre enrere Witzel de central i que entri Solís. No, suposo que aniria algun del B, no? També, el Salguero no ho va fer malament, saps? Bueno, no sé. No sé. Jo, sincerament, faria... Anem a suposar que està Blin, vale? Suposarem que està Blin. Gazzaniga, Víctor Reis Blin. Sí. Vale? És que no tens centrals. Lateral esquerre, Àlex Moreno. Perquè entenem que David López encara no està bé i Francesc ja se sap que no. No, i a més està sancionat. Sí, si estigués bé, no podria. I David López van dir que tenia per un mes més la setmana passada. Lateral dret, comptant que Blin està bé, aquí és on ve la primera d'esto, és Arnau Hugo Rincón. Jo ficaria Hugo Rincón, no per no posar Arnau, i ara explicaré el per què després. És que ahir entre Arnau i el primer gol del Constància se'l pixen, tio. És que ja només per això es mereixeria no jugar divendres. Vale, però a més de... O sigui, deixant de banda una mica el rendiment, que més, també compta, però...
Bueno, Cuidado. sí, després parlarem perquè han posat el Rincón. Vale. Jo també el posaria. Witsel Ivan, crec que és indiscutible. Allà Bueno, mig. sí, perquè és que... Abans que Solís posaria a l'Àsio, fins i tot, vull dir que... Però no serà el cas, llavors... És que no tens res més. Vale. Sigankov, sí? Llavors, Bueno. ara, o sigui, té una lògica, eh? No és ficar per posar. Joel a la banda esquerra, perquè no el pots treure, No, és que per mi és de lo millor que tens ara mateix. no el vull pots dir. treure. Sigankov a la banda dreta, per què? Perquè juga al Rincón. Si juga Arnau, no te poso a Sigankov. Te poso pues no sé, a Brian Hill. Però és que Brian també anirà cap a dintre, no? Sí, però no anirà a fer és més de jugón. És per acumular gent aquí. Per què? Perquè me suposo que tancarà molt. el Getafe es tancarà molt. Llavors, I molt enrere, molt bloc molt baix. exacte, necessitaràs acumular gent a davant. I al final, tu sortiràs amb un 4-2-3-1, però, bueno, a la mitja punta te fica un Agi Home, sí, jo crec que ha de ser titular ja... per sempre. Sí. I després en punta Benat. Ojo, és que no sé com estarà físicament, si estarà per 90 minuts, però Qui? borrar Ivan i ficar l'Emar allà, Jo crec que... Jo no he ficat a l'Emar perquè No crec sé que si és encara no molt està. jugar-se-la a fotre un Agi i l'Emar els dos junts al mig. Si veus que estan molt tancats a darrere És que, clar, o inclús et fan un gol i encara es tenguen més a darrere, Sí, però Ivan seria bona tam- jugar un 4-1-4-1. Ivan també ajuda molt defensivament i no es veu, i l'Emar no el veig tant aquest perfil. Ja, però si no necessites defensar més, Ja, però saps? Perquè ja t'han vull fet un dir, gol o estan molt tancats a darrere. Hauràs de defensar. O sigui, jo no crec sé. que el Getafe, a casa seu, vagi a empatar. No, òbviament, Saps? aniran a guanyar, òbviament, però fent el seu joc. Vale, llavors, aviam si es veu bé, això. Crec que sí. I haurem d'anar molt al tanto, sobretot amb pilota parada, aquestes coses que Sí. ells és on treuen profit. Llavors, per què faig aquesta alineació? Sobretot per la banda dreta. Es veurà bé. Sí, més o menys crec que ho estic veient allà, que es veu bé. Si no, Potser tira una mica cap aquí la pissarra, cap al mig. Bueno, Ara. Ara? Perfecte. vale, aviam. Tot i que és un 4-2-3-1, sobre la pissarra i sobre l'inici del partit, ja sabem que després Mitchell es fuma una mica els sistemes amb pilota, sense pilota, fa coses diferents. Llavors, la idea seria una mica de, suposant que el Getafe es tanca, de que si Ancop vagi cap a dins, Hugo Rincón acabi cap aquí, Joel, jo crec que és més per fora i Àlex Moreno podria arribar una mica més per dins, semblant una mica el que feia, Savinho Miguel, sí, i llavors quedar com un... Bueno, poder si puja Hugo Rincón, aquest que no pugi tant, saps? Vas equilibrar una mica. I llavors que Víctor Reis, Blin i tal, Witsel quedi una mica per aquí davant, Ivan quedi així, anem a dir-ho. Una mica aquest sistema en pilota, però acumular molta gent per aquí, saps? Acumular molta gent, inclús a la segona part, i això t'agradarà, si veiem que s'ha de penjar més piloteta, treus a Joel, treus a Sigankov, l'Unagi el passes a una banda i aquí poses a l'Abel. Però deixes a Benat o a Estuani. O sigui, evidentment posar... Estuani, sisplau. Estuani abans que d'esto. O sigui, però... Abel fumar dins. Ja, però vull dir que... O sigui, el canvi de Benat i Estuani, el canvi de Benat per Estuani el veig ja des d'aquí. Des de dimecres, el veig? No, home, està clar. Minut 64. Minut 65-70. Allà estarà el canvi. Minut 64. Benat per Estuani, però si encara necessites... No. Algú més. Si encara necessites algú més... Gol. Canvies a un dels bandes, a un Agi el mous a la banda i te queda amb 2 puntes i aquí sigues penjar pilotes. I aquí inclús pots fer el que dius tu, de treure a Witsel o Ivan, que poder treuria Ivan perquè Witsel recollís una mica més, Sí. i ficar l'Emar per encara tenir un més aquí. Saps? Bueno, jo aposto per això i per això te dic lo de Sigankov, Hugo Rincón, sobretot perquè un tiri cap a dins i Hugo Rincón, que ahir, en el partit del Constància, la primera part, sobretot, tiraven molt per la banda. Clar, és que també necessitem, amb uns blocs tan baixos i tan molt a prop de porteria i tan tancats, necessitem molta profunditat. Sí, ja pots venir una mica cap aquí. I si s'arriba a línia de fons, molt millor, saps? Sí, exacte. Perquè si no, si hem d'estar allà a la línia de 3/4, jugant a handball, com diem sempre, allò serà impossible de passar, ja t'ho dic jo ara, perquè el Getafe, per lo que destaquen és intensitat i que es tanquen molt bé defensivament. Sí. I més a casa seu. I sobretot el que vam dir l'altre dia, i ja ara passem a la porra. Si el Getafe es tanca darrere, el Getafe el que ha d'intentar és fer el camp petit. Que jugui en la quantitat de metres, en la mínima quantitat de metres possible. Llavors, el que hem de fer nosaltres és el camp gran. Si nosaltres mateixos ja el fem petit, no serviria de res, i és el que diu en Pol. Arribar a línia de fons, perquè el camp s'ha de fer gran a nivell horitzontal i a nivell vertical.
arriba a línia de fons. Per què? Perquè les línies del Getafe estaran més distanciades i entre línies tenir jugadors com Unai, si surt Lemar, inclús el propi Brian, Joel i tal. Aquests jugadors entre línies, si reben, es poden girar i fer una mica el desto, crear una mica la incertidumbre d'aviam qui salta, aviam qui no, aquí és on te farem mal i aquí és on te generaran espais. Però si fem el camp petit és molt fàcil, perquè les línies estan molt juntes i l'entrelínies deixa d'existir. Saps? Llavors, fer el camp gran. I si el fem petit nosaltres, que l'altre dia ens va passar contra l'Oviedo, que ho vam comentar, cagada pastoreta. Llavors, jo faria això. No? Tu, no sé si tens... En plan, l'alineació jo crec que està bastant clara. Hi ha aquests punts, està bastant clar. Hi ha el punt d'Arnau Rincón amb Sigankov. És veritat que Sigankov mereix ser titular? No s'ho mereix. Bueno, ahir va marcar el golet aquest, i si li dona una mica d'allò i comença a espavilar, saps? L'únic que l'altre dia també va jugar al mig, sí. I al mig jo crec que no... No. Ja s'ha provat moltes vegades i cap partit que ha jugat al mig ha sigut diferencial o ha portat però cap de la història, No, cap. Llavors, bueno, a la banda crec que és millor i sobretot si a aquella banda hi ha Hugo Rincón, pues sí. Aprofitarem aquella banda. Saps què he pensat? Que hauríem de tenir una sintonia per la porra. La vols fer tu? És que ara mateix no tinc veu. Què vols dir que no tens veu? Jo porto tot el rato parlant. És que no sé què fer-te. Bueno. Pip. És que estic imitant la del principi, saps? Bueno, la porra del Girona... Ja en trobarem. Perdó, que és el Girona Getafe, no és el Getafe. Tornem a començar. Getafe Girona. Això és pel clip, vale? Tornem a començar. 3, 2, 1, claqueta, pum. Vinga. La porra del Getafe Girona, patrocinada com cada setmana per Casa Modena. Teniu el link a la descripció per participar i podreu guanyar, si encerteu el resultat, una porra. Una pizza de totes les que tenen Casa Modena, que la sortejarem entre tots els acertants del resultat. Vaig començar jo l'altre dia. Vas començar tu? Sí. I què vols, que comenci jo ara? Home, i tant. Hòstia, sóc pessimista, per aquest. Hòstia. És que ja vaig encertar l'empat l'altre dia contra l'Oviedo. Vaig dir 1-1, va ser 3-3. Sí, va ser 3-3, però bueno, vas estar allà, sí. 0-0. Joder, me'l acabes de treure, la mare que em va. Resultado... Gafes. L'anava a dir, tio. Vols que fem porra conjunta, 0-0? Jo em sap molt de greu. Gironins. Però entre que he fitxat a Borja Mayoral, el partit d'ahir tan lamentable de la Copa, i que venim amb mala dinàmica, ells venen de fer 11 gols, es van gastar tots els gols i serà un 0-1 de manual com l'any passat. Ah, guanyem? Sí. Ojot, Bueno, no és mala. Ui! Se'ns està apagant un llum. Bueno, una mica accidentada aquesta porra. És que ve Halloween. Sí, són efectes especials. Ve Halloween. Crec que és que he trepitjat un cable, la veritat. Bueno, doncs fins aquí la prèvia del Getafe Girona. Poseu-nos les vostres porres als comentaris i tal. Ja sabeu, 125 likes i venim disfressats, el post. De Halloween. I després anirem a barraques també disfressats. Bueno, les barraques... Pues anirem jo crec que divendres no anirem, perquè acabarem tard. Sí. Gent, acabeu de disfrutar les barraques. Si plou no sortiu de casa sobretot, que ja sabem el que passa. Sí, bueno, si sortiu, doncs agafeu la canoa i remeu. Correcte. No? Igual que haurem de remar nosaltres aquesta temporada. Molt ben trobat. I fins aquí, vinga. Vinga, adéu-siau. Tapeu-vos que fa fred i agafeu paraigua.